2012 we had the Cultural Olympiad and the Olympic Games in the UK, and so this was very much changing tracks. For me personally, it was a project that could build upon the legacy of the Olympic Games in Northamptonshire. Aquest projecte va començar el 2012, va ser quan a Anglaterra van tenir l'Olimpiada Cultural relacionada amb les Olimpiades de Londres 2012 i és una mica on per ell va començar el projecte de Changing Tracks pel llegat d'aquesta Olimpiada Cultural que vam fer. So from starting out in 2012 an original concept, we moved to putting together a brief and a call for partners. In Northamptonshire, we're very lucky to have an officer who lives in Brussels who can help us find partners to European projects for the County Council. In September, we then met in Brussels with partners from Transversal, but also from Sweden, from Portugal and from Ireland to really thrash out, brainstorm what the project idea really was. Quan van pensar fer aquest projecte, van tenir molta sort que Northamptonshire, el comtat, té una oficina europea a Brussel·les i llavors des d'aquesta oficina que està instal·lada a Brussel·les els van ajudar una mica a començar a trobar els primers socis. La primera reunió que va ser el setembre de 2012 hi va haver diferents socis, van ser Transversal i eren ells, hi havia els irlandesos, també hi havia representants de Suècia i de Portugal i va ser com un primer moment de brainstorming. And I'm conscious that I think we just had a presentation from your colleague from the Creative Europe desk in Spain. I hem tingut la presentació de l'Àlex que ens ha explicat. The key thing for the EU Culture Programme for us was really about how to develop an innovative approach, or take an innovative approach to a shared European cultural heritage, which it's not enough to say that well, we all like walking or we all like art, so therefore we have a shared cultural heritage. That's not what our understanding of the Commission is looking for in funding a European project. It has to be something that really does transcend European values or European heritage. El punt clau era com trobar una aproximació innovadora a la cultura europea compartida. Ell diu que no n'hi va haver prou a dir tots ens agrada caminar o tots ens agrada l'art, que això no és el que vol la Comissió, que volen alguna cosa més que transcendeixi aquesta base cultural europea comuna. For us with the project, it was very much about, it became clear that although we all wanted to deliver an outdoor contemporary art project that people could access, it was clear that the locations for the artworks could be sited on former railway lines. And what was exciting about that as a project was that you have these former railway lines in each of the three participating regions, which today have become greenways, cycle greenways, which is very much a European trend as well in terms of where European funding has been going. So it was an opportunity in terms of, again, the previous presentation talking about audience development. It was an opportunity to engage new audiences with outdoor contemporary art, be it families, be it heritage groups, be it cyclists, leisure activities and so on. So in the UK we have quite a strong, I suppose quite a lot of experience now of developing audience development based initiatives through the applications we have to put together for Arts Council England. Aquest projecte europeu a l'aire lliure, us he explicat una mica jo, estava localitzat en antigues vies de tren, això era una cosa que teníem en comú als tres llocs, que era un tema que semblava que li podia agradar a la Comissió Europea i també era una molt bona oportunitat per desenvolupar noves audiències, per accedir a altres audiències, ja sigui la gent que ho utilitza per caminar, grups ciclistes, marxes organitzades que es fan als llocs, i ell diu que van aprofitar una experiència que ja tenen al Regne Unit de desenvolupar aquestes noves audiències. I have to say, although this is not necessarily a new approach to people in the room here in terms of the audiences we're trying to engage with, this is still, however, new for the European Commission, which is important to point out. Diu que, tot i que això potser no us sembla una aproximació nova als que sou aquí, que és una cosa que s'ha fet, sí que en aquest cas era nou per la Comissió Europea i és el que ens va ajudar a tenir el projecte. So, I mean, when we were looking at the project through from the Northamptonshire context, we have a section of former railway line that runs through the heart of the county.
which there are former railway stations which no longer exist. There are steam railway attractions that still do use part of the railway lines. And we have also areas of nature reserves. So all along this stretch of railway line, which we felt was very interesting for the artists to respond to. En el que era en la seva regió, ells tenen l'antiga via de tren, no està exactament posat com una via verda, no és com a Girona o Tortosa que podeu fer un recorregut, però encara es pot veure molt bé quin era el traçat, i a través d'aquesta línia que creua el comtat hi ha antigues estacions de tren, hi ha punts on s'han fet atraccions relacionades amb el tema del ferrocarril, també s'han creat reserves naturals en aquest espai, i era un lloc molt interessant pels artistes de poder treballar. So where are the partners? The map shows you the European Union members. Northamptonshire is right in the middle of England, in the United Kingdom. County Mayo is on the west coast of Ireland, and obviously here we are today in Catalonia. Aquí podeu veure el mapa dels estats membres de la Unió Europea i podeu veure on estan situats els tres socis del Changing Tracks, Northamptonshire al Regne Unit, el comtat de Mayo a l'oest d'Irlanda i Transversal, que són ciutats arreu de Catalunya. So we got the announcement of the funding in March 2013. Very again, briefly overview of the project. We started the project then officially in May 2013. The artists were selected, there was a research and development phase. The artists then went into a really intense production period, I have to say. The artists produced in 8 months. The work that you saw earlier this morning is quite phenomenal, the amount of work that they produced in an 8-month period. We continue the programme through this conferences that you're having here today. We've obviously had one in County Mayo, we have one next month in Northamptonshire at the University of Northampton. And then we continue with the project evaluation and the final financial report, which will be submitted in April next year, 2015. So just to give you an overall scale of the project, there is an awful long lead-in time to the project, quite an intense period of actual creation of the artworks, and then a continuing period of the final evaluation report. So these projects have a long life cycle. El projecte va començar oficialment el maig del 2013. Del novembre del 2013 fins al maig del 2014 va haver-hi tota la part de selecció d'artistes que van ser escollits i la part de recerca. Hi va haver un període molt intens dels artistes de residències i producció. Tota la feina que heu vist abans en tots aquells vídeos s'ha fet tot en 8 mesos als 3 països. Vull dir que va ser un treball molt intens i hem hagut d'anar bastant a contrarrellotge. Ara mateix estem dins del calendari en la part de Seminaris. Se'n va fer un el mes passat a Irlanda, a Mayo. Aquest és el segon que fem aquí a Catalunya. Al novembre hi haurà el de Northamptonshire. I a partir d'aquí, al desembre, comencem la part que us he dit abans d'avaluació, de recollir els resultats, que ho hem d'entregar abans de l'abril de l'any que ve. Com veieu, un projecte europeu té una trajectòria molt més llarga del que és veure el projecte en si. Hi ha molta part de preparació i organització, la part de la creació, que és la més bonica, però no és la més llarga, i llavors tota la part d'avaluació. And here we have the artists. One of whom here today, Noah Rose, on the front row, looking rather butch, I think. How many countries? Macho, maybe. Maybe. Not sure about that, sorry, Noah. And we have Avi and Barry, and we have Chevy as well from Olot. Aquí tenim els nostres artistes. Ella ha dit que a la primera fila, aquí en persa, tenim Noah Rose. Ell que era butch, jo això no sabia com traduir-ho. La imatge estava molt maco a la primera fila. No, well, I normally say. I vermell, pobreta. So some very brief learning points from the project that we picked up in the time we worked on the project. I think it's really important if you're going to take on any European project, like any project, but particularly European projects, you have to be committed. The amount of time, energy, you need passion to put into these projects to make them really work well is significant. And it's even more significant if this is a project that you're doing alongside a whole load of other work as well. By their very nature, because you're working across, in our case, 3 regions, but some European projects are considerably bigger in terms of the number of member states that may participate, they are complex. So you need to make sure as an organisation or even
even as an individual, you have the capacity and that you have the necessary skills and competencies in place to be able to stay committed and deliver the project. Good communication is critical between the partners and between the artists, and a shared language is certainly an advantage. I mean, it's been a great advantage for us to have Nuria, who speaks very good English, and her English has got far better as well through the project, so there's been a benefit to you and to Jenny, actually. Not to us, I have to say. Noah, yes, he can speak some more Spanish, but me and Italian. But it's definitely an advantage if you have that, because otherwise you could be incurring quite large translation costs with the project. Flexibility as well. Again, with all projects, you need to be flexible. You need to be able to accommodate the needs of both partners and artists. Si esteu pensant en tirar endavant un projecte europeu, com tots els projectes, però aquests potser són una mica més encara exigents, heu d'estar molt segurs de poder tenir temps, energia i posar-hi molta passió perquè funcioni, perquè realment són molt complicats, demanen molt de temps i molta dedicació, i si s'ha de compaginar, com pot ser habitualment dins d'una organització amb altres feines que tu ja tens, cal que en tinguis moltes ganes i que ho tinguis bastant clar, perquè sí que hi has de dedicar molta feina. En aquest han set 3 socis, però pot ser que siguin més socis encara, és una cosa que és molt complexa, que pot portar feina, que hi ha complicacions, per tant, quan et planteges entrar en un projecte així, s'ha d'estar molt segur que tens les capacitats, les eines i les possibilitats per poder-hi dedicar el compromís que això demana i l'entrega que això demana, perquè un cop hi ets pel mig és necessari. Llavors, ella ha parlat que és molt important tenir molta comunicació entre els socis, entre els artistes, problemes surten entre bancs, cal tenir una comunicació molt fluida per anar-ho solucionant. En el nostre cas, un avantatge que hem tingut, que ella ho ha dit, és que hi havia una llengua bastant comuna, que era l'anglès, Irlanda i Anglaterra tots dos parlen anglès, i aquí vam tenir la sort que jo parlava una mica d'anglès, després d'aquest projecte us puc dir que en parlo molt més del que no parlava, vull dir, ha estat com un màster. També l'artista, en Xevi Bayona, parlava així un anglès molt macarrònic, que deia ell, i clar, després d'aquest projecte i 2 mesos vivint allà, ara ja fa entrevistes per la tele i tot. Em va anar molt bé també que no parla força castellà, també ha anat bé. Això ha estat molt útil, perquè realment si no tens una llengua comuna amb els socis, amb tot el que et gastes en traducció i amb tots els passos que això suposaria, hauria estat molt més difícil. Nosaltres això ens ha ajudat. I llavors s'ha de tenir flexibilitat, perquè moltes vegades el que planeges, el que voldries, no és ben bé el que volen els altres i has de tenir aquest marge d'adaptació. This is kind of, de rigueur for any project, but partners need to trust each other. I mean, before we met in Brussels back in 2012, we didn't know each other, we didn't know the organisations. You have to invest an awful lot of trust from the outset in these projects because you're committing to the project, you're committing financially, you're committing time, capacity and so on. So you have to take that risk. So it's where you take calculated risks, I suppose. For the working with the artists particularly, I mean, you have to do an awful amount of work to prepare the ground for the artists, to support them when they come to your region. That can be from identifying the locations for the artworks, identifying the local partners to the artworks, sourcing accommodation, okay, I'll try and be quicker, transportation, all these things, putting planning permissions in place. You have to make it as easy as possible. So forward planning is essential. The key thing about engaging local partners on the ground though is that they really can help raise awareness of the project and really again support the artist. Per un projecte així cal molta confiança en els altres. Nosaltres abans d'aquella primera reunió a Brussel·les que ella ha esmentat, ni ens coneixíem els uns als altres, ni coneixíem les organitzacions uns als altres. Jo sincerament tampoc no coneixia els seus comtats, vull dir que no era que ens sonessin. Llavors a partir d'aquí et poses junts en un projecte que vol molt compromís econòmic, de temps, de capacitat, per tal, és un risc que has de prendre, que es pot fer un risc calculat, però sí que aboques moltes coses amb uns socis, per tant has de tenir aquesta confiança. En el que es refereix al treball dels artistes, cal preparar-ho molt bé, venen els artistes tot un mes, necessiten molt de suport, entrar a la comunitat local perquè és l'allotjament per tema de transport, per tema de permisos, de conèixer les comunitats locals, per tant cal fer-los el més fàcil possible el treball dels artistes
i molta planificació, això vol dir tenir-ho molt clar i preparar-ho molt abans, i el que hem comentat també abans dels socis locals, tenir aquestes associacions i aquestes xarxes que els artistes hi puguin treballar, perquè això els facilita molt la feina. Final points in terms of key learning. If you take on a European project, do not underestimate the time and attention to detail required in terms of the reporting on the financial aspects of the project. The European Commission likes to have every single receipt, from a bus ticket to a flight to accommodation. Everything has to be absolutely audited correctly, or it could store up problems further down the line of the project. Do take the maximum amount of time for the project as well. You might think that you can deliver a project in 12 months, but actually, why put yourself through the pain? If you can add extra time onto the either size of the project, it gives you more time for planning, it gives you more time for reporting, so do take the maximum amount. And finally, I would say, be prepared for some setbacks and difficult moments. Again, projects, they all have this. The key thing to remember is don't panic and keep calm and carry on. So, yes. Uns punts finals de consell que ella ha dit. Si poseu una sol·licitud, no subestimeu el temps que us caldrà per desenvolupar-ho, perquè a vegades pot... Primer he parlat dels aspectes financers. La Unió Europea demana molt detall en la part financera, cada etiquet de bus, cada etiquet d'allotjament, cada etiquet, i a més has d'omplir uns formularis molt complicats, per tant això et sembla que serà com el que ja estàs acostumat i no, és molt més, per tant tenir en compte aquest temps que et caldrà, i llavors a l'hora de fer el calendari del projecte compteu sempre més temps del que us sembla que us ocuparà, encara que us sembla que és un projecte que es pot fer en 12 mesos, intenteu demanar-ne més perquè s'afegeix més en temes de planificació, en temes d'organització, després el tema de l'avaluació és més complicat del que en un principi pots pensar, per tant val la pena calcular aquest temps extra. I llavors que sempre hi ha problemes d'última hora, coses que ja estaven fetes i que van enrere, d'aquests ens n'hem trobat uns quants, si voleu després expliquem detalls, és més difícil del que sembla, però com ella ha dit, no cal entrar en pànic, i si t'ho agafes amb calma i vas fent i t'ho agafes amb bon humor, aquí estem nosaltres i encara estem vius i una peça succeïda. Teniu idea de què és el que s'ha valorat especialment del projecte transversal que hagi estat el punt fort per dir, sí, d'aquests 4 ha de ser per transversal? Li pregunto un no? Sí. I think it was the audience development elements. I think that partnership, because the UK, Ireland, Catalonia, Spain was quite an interesting partnership as well. So we had a geographic spread of partners. It was a well-structured budget. So we spent a lot of time on the planning side, yeah, I think it was good. Ell diu que li sembla que va ser molt a part de desenvolupament d'audiències, que això hi havia molt èmfasi en el projecte, el fet que fossin les Illes Britàniques i aquí era un tipus de repartiment geogràfic, que crec que li... One of the points as well. The 3 partners, none of the 3 partners had delivered a EU culture programme project before. So again, the European Commission like to support new projects. See new projects come from new partners, different people. That said, they also then like to support successful projects from that point on. So if you deliver one good project, there's no reason why you can't go back and deliver 2, 3, 4. Acabo amb això, diu que el repartiment geogràfic també pot ser que els interessés. També es va treballar molt amb l'estructuració del pressupost, això hi va haver molta feina prèvia i això els agrada molt, que estigui molt ben estructurat i molt clar. I ell diu que un altre punt que pot ser bé és que cap dels 3 socis havia entrat en una ajuda d'aquest programa de la Unió Europea. Per tant, a la Unió Europea li agrada donar suport a nous projectes i socis nous, però també a partir d'aquí, quan has fet un projecte que ha tingut èxit i que ha anat bé, també els agrada repetir l'experiència que serveix per aquest entorn. Amb el que ha dit l'Àlex abans, que hi hagués un assessor, també cal dir, això no ho ha explicat ell perquè no ha sentit l'Àlex,
Nosaltres vam tenir un senyor expert des de la primera reunió a Brussel·les a l'hora de redactar el projecte gestionat. Alguna altra qüestió més? Ho fèiem? No? Doncs gràcies, Guillem, per la teva aportació d'aquesta bona pràctica que ha estat el projecte transversal pel que fa al desenvolupament del projecte. I ara arribem al segon moment, aquell que dèiem a l'inici important, que és el moment de la pausa cafè, on suposo que alguna pregunta de tu a tu segur que li fareu. Esteu convidats a baix, allà on heu entrat trobareu un petit refrigeri. També trobarem les altres coses que també fem a les pauses cafè, també molt ben presentades. I en 25 minuts, si pot ser, tornem aquí. Gràcies, Graham, i un quart d'hora, això. D'acord? Gràcies.